l'autònoma va patir molt. Eh? O sigui, aquests que vam començar vam patir bastant, el que passa que hi havia un entusiasme que compensava aquestes vicissituds. Els anys del nostre rectorat també vam patir la creació de les altres universitats, perquè, va ser una creació bastant traumàtica, no va ser consensuada ni ordenada, va ser bastant caòtica, i llavors aquí ens va costar no solament el que he dit abans, restriccions pressupostàries, sinó que ens va costar també opes hostils de professors que estaven ensenyant aquí i que els feien ofertes econòmiques millors i se n'anaven, amb la qual cosa ens deixaven aquí desguarnits i per sorpresa. O sigui que també això es va haver de superar amb la dedicació de la gent que hi havia, però no va ser tampoc un moment fàcil quan es va haver d'encaixar aquesta decisió. Després ja les coses crec que han agafat un ritme que han seguit el del país, però ritme d'expansió i de creixement molt, molt positiu, de creixement qualitatiu. Jo soc més crític respecte del creixement quantitatiu, però de creixement qualitatiu està reconegut que dintre de l'Estat doncs, estem sempre entre les tres primeres posicions. I això mantenir, costa arribar-hi i encara costa més mantenir-ho. I si es manté vol dir que la gent s'hi esforça. No? Això que és satisfactori ser de l'autònoma de Barcelona. No sé si les noves generacions ho viuen de la mateixa manera, però per això per la vella guàrdia, no? Pels antics combatents, és una satisfacció encara que l'autònoma es trobi en els rànquings en posicions com aquestes. A la Universitat Autònoma, des del començament, hi va haver-hi ensenyaments de ciència política, que els impartíem justament a econòmiques i a dret. Però feia temps, els que vam començar a fer-ho, demanàvem que s'establís una facultat de ciències polítiques com hi havia, i sociologia, com hi havia altres universitats europees. Aquí a Espanya només n'hi havia una, que era la de la Complutense, i per raons polítiques no se n'havia volgut crear cap altra. Per raons polítiques, que vol dir que una facultat a la Complutense que es va crear després de la Guerra Civil com una possible cantera de polítics del règim i funcionaris del règim, es va convertir en un focus d'oposició al règim. I per això mateix no es volia repetir aquesta experiència i crear-la fora de Madrid. Finalment, després d'insistir, es van anar posant les bases i vaig fer alguns viatges a Madrid amb el rector Serra Moneda i amb Ramon Pasqual per veure si ho engegàvem. I va coincidir en que Madrid i el Ministeri estava d'acord amb el traspàs de competències universitàries a la Generalitat. I aquesta doble coincidència va fer que es creés la Facultat de Ciències Polítiques i Sociologia, que era la primera de Catalunya i la segona de l'Estat. I vam aleshores posar-la en marxa i vaig ser el primer degà per nomenament o delegació del rector Pasqual. Vam començar amb una fórmula que crec que jo personalment penso que era millor que la que tenim ara i que s'assembla més a la que tenen altres països europeus, que la llicenciatura de Ciències Polítiques i Sociologia, el que abans eren llicenciatures, fos de segon grau, és a dir, que hi poguessin accedir o que, més ben dit, que hi accedissin gent que tingués una formació prèvia universitària. Història, dret, economia, fins i tot ciències, i després, si tenien curiositat o vocació per estudiar ciència política o sociologia, afegissin en aquests primers anys de formació universitària el que era pròpiament l'especialitat. Així ho vam fer els primers anys i tenia un resultat molt interessant perquè els estudiants, primer, estaven més ben preparats i, segon, tenien una varietat de formacions prèvies que enriquia molt
el debat intern, el debat entre professors i estudiants i debat entre estudiants. Després es va imposar la plantilla clàssica de les llicenciatures de 5 anys i es va reconvertir. De totes maneres, penso que la facultat ha funcionat prou bé i és reconeguda com una de les que millor funcionen. Després se n'han creat tantes que potser hi ha una inflació, però aquesta segueix tenint un bon lloc dintre dels rànquings i de les reputacions. La de traducció i interpretació, que eren també uns estudis que l'Autònoma havia posat en marxa de forma pionera, que no existia en el conjunt de l'Estat, podríem dir que aquests estudis es van elevar a la categoria de llicenciatura universitària durant el nostre mandat. I una operació similar va ser la creació de la Facultat de Ciències de l'Educació, agrupant el que era l'Escola de Mestres adscrita a l'Autònoma, que era una escola també de molta reputació, perquè havia estat molt implicada en tots els moviments de renovació pedagògica, amb la secció de lletres que es dedicava a temes de pedagogia. I d'aquesta fusió va néixer la Facultat de Ciències de l'Educació. Aquestes, que jo recordi, perquè ja fa molt de temps d'això i la memòria s'esborra, aquests van ser els centres que es van crear durant el meu rectorat. Ciències ambientals requeria una formació pluridisciplinar en el que entren elements efectivament científics, altres més tècnics, altres econòmics, altres de regulació jurídica o política, etc. I es va posar en marxa aquest títol, en gran part promogut pel professor Enric Llebot de la Facultat de Ciències, que estrenava un camp que en aquell moment hi havia gent que preguntava que per què, no? I s'ha confirmat clarament la importància que tenia aquesta formació per uns professionals en un assumpte de la importància que té avui dia tot el que es relaciona amb el medi ambient. I ara penso també que estudis que es van posar en marxa van ser els de l'Àsia Oriental, que tampoc ho feia ningú aquí, de sobre Xina i Japó. I un professor d'aquí de la casa, Sean Golden, aquest va ser el que va promoure i des del rectorat vam ajudar que es posés això en marxa quan aquí a Espanya, a l'Estat, no hi ho feia ningú, ni a Catalunya ni... I això també ha tingut un desplegament posterior interessant, especialment tenint en compte la importància que han adquirit tot aquest món oriental, que en aquella època encara semblava una cosa bastant exòtica, no? I molt, molt llunyana i exòtica, i ara s'ha comprovat la importància que tenia. Nosaltres vam patir una restricció molt important que era deguda en part a una crisi econòmica que hi va haver en aquell moment i en part també a la decisió del govern de la Generalitat d'aquell moment de crear noves universitats. L'Autònoma va resultar doblement perjudicada, especialment perquè ara ja no es nota tant, però l'Autònoma havia estat una universitat deficitària en infraestructura. Aquí hi ha uns costos addicionals que no tenen les universitats urbanes i aquests passen desapercebuts a l'hora de pressupostar. L'Autònoma aleshores va tenir problemes perquè no va poder rematar algun projecte o no va poder posar en marxa algunes infraestructures que es necessitaven. Tot i així es va fer un esforç i vam tenir també que el que no va voler posar el govern de la Generalitat, que va dedicar a altres iniciatives, aquí ho vam poder suplementar amb la coincidència dels Jocs Olímpics i la posta en marxa de la Vila Universitària.
aquesta crec que és la infraestructura que es va fer en aquell moment i una infraestructura d'una envergadura molt, molt notable i d'un impacte molt notable a la vida de la universitat. La història de la vila universitària és interessant perquè revela diverses coses, no? Va ser una trucada de l'alcalde Maragall, que havia estat professor de l'Autònoma i que sabia del desig de sempre de l'Autònoma de tenir realment un campus amb gent vivint al campus, el que em va trucar un matí, em va dir d'aquí 2 anys i mig es faran els Jocs Olímpics, si esteu d'acord hi hauria facilitats pressupostàries de crèdit i fiscals per construir habitatges que ocuparien durant els mesos dels Jocs la policia que ha de venir a Barcelona i després quedarien patrimoni de l'Autònoma. I aquesta decisió la vam valorar a la Junta de Govern. Vam veure que podia ser una decisió complicada a curt termini, però en canvi que era d'un gran potencial a llarg termini. I efectivament hi va haver tot un procés de debat intern en què es van sospesar l'inconvenient de tenir durant uns mesos aquí policia, que semblava que era contradictori amb el campus, però que, per altra banda, satisfeia una necessitat d'aquesta necessitat d'aquesta universitat que feia anys que reclamava. I penso que, efectivament, l'envergadura d'aquesta vila universitària no té comparació amb altres universitats espanyoles, i al mateix temps que va potenciar molt la internacionalització d'aquesta universitat. És un actiu que és físic, però al mateix temps també és intangible, perquè dona unes possibilitats molt, molt grans a la universitat, de tal manera que alguns que en el primer moment s'hi oposaven després van dir: no teníem raó, perquè efectivament sí. El problema de moltes decisions universitàries és que si es miren a 1 o 2 anys vista és una cosa, si es miren a 8 o 10 anys vista es valoren d'una altra manera, i la universitat ha de mirar a 8 o 10 anys vista. No hi va haver-hi protesta, hi va haver-hi resistències, diguem-ho així, però protestes no n'hi va haver. Hi va haver resistències, es va haver d'explicar molt bé els pros i els contres en el que aleshores era la Junta de Govern, en el claustre. Es va haver de fer una campanya de debat de pros i contres, també d'establir unes garanties de que no hi hauria interferència durant aquells mesos entre la població aquesta temporera que hi havia aquí al campus i la universitat, i efectivament es va regular molt bé i no hi va haver-hi cap mena d'incidència negativa, i es va aconseguir, a més, una cosa que va ser la construcció de tot el que hi ha en cosa d'un any i mig, que va ser un repte, perquè allò havia d'estar funcionant amb una data fixa. O sigui, no era allò de dir: comencem a fer-ho i quan estigui acabat ja veurem. No, havia d'estar a punt amb una data fixa. Va ser molt important en aquest esforç l'equip, va ser molt important l'aplicació de l'equip tècnic de la universitat, de la gerència i tots els seus col·laboradors, i també va ser molt important el suport del Consell Social, que va ajudar molt. Tot el que no va ajudar el govern de la Generalitat ho va ajudar el Consell Social, malgrat que des del govern de la Generalitat d'aquella època no es veia massa bé, com ja s'ha comentat tantes vegades, l'operació dels Jocs Olímpics, i tampoc el de la vila universitària, perquè els hi semblava que era una intromissió amb competències que els hi corresponien, o era una capitalització en benefici de qui no els hi agradava. Però tot i així es van complir les dates. Penso que resisteix bastant bé des d'un punt de vista físic les instal·lacions, encara que s'han d'anar renovant contínuament, resisteixen bé, i el servei que presten
pel que em diuen, i l'ocupació que hi ha, pel que em diuen, és molt, molt satisfactòria. Amb instal·lacions noves o amb convenis nous. Recordo el CREAF, el Centre de Visió per Computador. Alguns d'ells eren de l'Autònoma i altres eren o són consorciats o amb col·laboració amb el CSIC o amb la Generalitat, el Centre d'Estudis Demogràfics. O sigui, que s'havien creat un o dos anys abans, però que es van reforçar durant el nostre mandat. El que passa aquí, aquestes restriccions pressupostàries que abans he comentat van afectar també en aquest aspecte i van afectar en general en un moment en què la Universitat Autònoma estava despegant del seu dèficit històric gràcies a l'impuls que hi van donar el rector Serra i el rector Pasqual. Estava despegant i en aquell moment va venir una retallada que vam salvar com vam saber i crec que no malament, però que va afectar alguns possibles projectes d'expansió. Es va endreçar i es va fer, si no recordo malament, una primera memòria de recerca en què els centres que fins aquell moment anaven molt pel seu compte posaven en comú tota la seva producció i els seus projectes i les seves iniciatives. Si hagués mirat xifres, possiblement trobaríem xifres d'increment en la activitat d'aquests centres, però de constitució de centre nou no en recordo especialment cap. Això no vol dir que no hi sigui, perquè no és, primer que no m'ocupava, el rector no pot ocupar-se de tot, i segon que han passat hi ha una pila d'anys. No? També era una situació d'aquestes històrica, heretada, no clarificada, i es necessitava establir una relació amb aquest hospital que inicialment s'havia pensat que seria l'hospital de la Universitat Autònoma i que per fortuna no va ser així, perquè dic per fortuna perquè totes les universitats europees i americanes que tenen hospital pateixen molt, perquè l'hospital té una envergadura que pràcticament acaba doblant a la universitat i amb unes característiques molt particulars. Aquí a l'Autònoma es va adoptar un criteri o una fórmula que crec molt encertada, i ho dic perquè la van adoptar els meus antecessors, que és no tenir hospital propi i conveniar l'activitat clínica dels estudiants i del professorat amb hospitals ja existents. I així és com ha anat aquí la formació en medicina en aquesta universitat. I és que s'ha comptat amb aquesta cooperació, col·laboració en hospitals ben establerts, que tenen la seva dinàmica, que tenen els seus problemes, però també tenen la seva dinàmica, i no carreguen sobre la dinàmica universitària, perquè realment portar un hospital, i un hospital que tingui la talla suficient com per servir a una universitat, és un, no diré un pes, però és una empresa extraordinàriament exigent, i la universitat, que ja de per si ho és, doncs difícilment pot compaginar bé les dues coses. No dic que hi hagi qui ho faci, però recordo que quan anava a universitats, a reunions de rectors d'universitats estrangeres i em preguntaven sobre l'hospital i jo deia, no, és que no en tenim, i tots em deien, quina sort, no? Quina sort, perquè per ells era una font, o sigui, de suport, però també de moltes preocupacions. No? Va començar el rector Pasqual i nosaltres vam anar-ho fent, ho vam avançar. Amb quina idea? De que fins aquell moment hi havia biblioteques de facultat, biblioteques de departament i fins i tot biblioteques de professor, és a dir, que tenien els llibres per ells. I semblava que això era totalment anòmal en una gran universitat i en una universitat com aquesta que vol estar i que està dalt de tot, que s'ha de tenir
si no una biblioteca físicament integrada, si almenys un sistema bibliotecari integrat. Va haver-hi moltes resistències, perquè hi havia aquest sentit patrimonial. Els llibres de ciències són de ciències, els llibres de medicina, els llibres d'economia són d'economia, els de drets són de drets. Bé, finalment es va aconseguir agrupar parcialment per grans àrees, i al mateix temps la informàtica va ajudar molt. Perquè, clar, ara una cosa impossible fa 30 anys, o dificilíssima fa 30 anys, era bastant més fàcil de fer, tot i els inconvenients que pugui tenir en el moment de creació la informàtica, permet ara crear un catàleg integrat, i recollir els llibres a qualsevol de les biblioteques, tornar-los a qualsevol de les biblioteques. Per tant, ara mateix jo que estic jubilat i algunes vegades demano algun llibre o retorno algun llibre, ho puc fer a Barcelona, a la Biblioteca de Medicina, que hi ha a la Vall d'Hebron, perquè és de l'Autònoma, o a la Casa de Convalescència Sant Pau, perquè és també de l'Autònoma. Bé, si no hagués estat aquesta integració, això no ho haguéssim pogut fer. Crec que va ser un salt endavant molt, molt potent i que va arrencar amb el rector Pasqual i que es va anar progressivament integrant durant el nostre rectorat. Com a resultat d'una reforma universitària que hi va haver-hi en aquell moment, es van haver de revisar tots els plans d'estudis de tots els graus i carreres de la universitat, cosa que també semblava una empresa pràcticament inassolible. I es va poder fer, gràcies en bona mesura, que el doctor Font, vicerrector catedràtic de Química, actualment jubilat també, ho va portar amb una mà dreta i amb mà esquerra, és a dir, amb energia quan convenia, però també amb una gran capacitat negociadora. Després hi ha hagut tantes reformes de plans d'estudis que ja hi estem gairebé acostumats, però en aquell moment significava corregir plans d'estudis molt antics i molt, molt cristal·litzats, i molt, molt, més que cristal·litzats, esclerotitzats. I es va poder fer amb molta soltura i va durar els anys que va durar, perquè al cap d'un temps es van haver de tornar a corregir per altres normatives posteriors. Aquesta és una activitat que no té l'apariència d'altres més vistoses, però que m'agrada recordar perquè, a més, hi ha mèrits personals molt, molt clars. No? Presentar moltes resistències, perquè moltes resistències, de, com sempre passa, d'opinions, d'interessos, però es va anar a poder completant en poc temps, i el que passa que va durar poc temps aquella reforma, perquè després n'hi van haver d'altres. Vam fer també un exercici de previsió estratègica, amb molta participació de tota la universitat, que no vam qualificar com a pla estratègic, però que pràcticament era un pla estratègic que el Consell Social havia encarregat. I crec que aquesta també va ser una feina molt, molt treballada per als diferents sectors de la universitat, que oferia unes línies de futur que crec que després s'han confirmat que eren les correctes. El que passa que el canvi de mandat, el document aquell va quedar en un calaix i no es va instrumentar o no es va implementar d'una manera sistemàtica. Es van recuperar algunes de les coses que hi havia en aquell document, altres no va ser possible. Una idea que per mi era bastant important era que la universitat practiqués una política de contenció en quant al creixement quantitatiu d'estudiants. En aquells moments n'hi devia haver-hi entre 30 i 35.000, i a alguns ja ens semblava que eren molts. De l'experiència universitària comparada, quan una universitat passa
dels 12-15 mil estudiants, ja és molt difícil marcar uns objectius col·lectius. No diguem quan en té, jo crec que ara l'autònom en deu tenir inscrits amb diferents graus, doctorats, màsters, en deu tenir de l'ordre de 50.000 a 60.000. Doncs fer una política de contenció hagués estat molt convenient. Si mirem els rànquings famosos i mirem quines són les universitats que estan en els primers llocs, i mirem quin número d'estudiants tenen inscrits, veurem que estan entre els 10 i els 18.000. No és casualitat que aquestes universitats tinguin pocs estudiants. Un altre element que no es mira mai en aquests rànquings és quina dotació pressupostària tenen per estudiant, perquè no és el mateix tenir el Barça amb el pressupost del Barça per fer fitxatges que el Reus, com estem veient aquests dies, per fer fitxatges. Però si compares amb un rànquing a l'MIT o Harvard o una de les xineses actuals amb les nostres millors, com seria l'autònoma, veuràs que hi ha aquest diferencial en el contingent d'estudiants i un diferencial encara molt més gran en la dotació pressupostària per estudiant. És difícil competir en rànquings si no es pondera aquest factor de correcció. En aquí podem dir que se'n treu molt partit del que hi ha, sempre se'n pot treure més, però si hi hagués més dotació i menys estudiants, possiblement es podria dirigir millor tota l'aventura universitària, perquè es podrien marcar unes línies i seguir controlant si aquestes línies són respectades o no, però les condicions són les que són. No? Va semblar que la creació de les noves universitats podria descongestionar la pressió sobre l'autònoma. No va ser exactament així, perquè algunes d'aquestes línies estratègiques depenen de que hi hagi un govern amb una política universitària clara. I la meva impressió és que des de fa molts anys a Catalunya no hi ha una política universitària clara i que s'ha anat passant d'una cosa a l'altra sense massa criteri. Hi ha elements que són propis de cada universitat, però tractant-se d'universitats públiques o hi ha una política universitària establerta des d'un govern que respon a una majoria parlamentària, o si no, les universitats tiren com poden, regategen les dotacions, busquen els camins, però no hi ha una visió de conjunt com la que convindria i que hi ha en altres llocs. Començava, eren molt, molt incipients, però n'hi havia alguns. I l'autònoma tampoc podia entrar-hi perquè era una universitat, tampoc podia entrar-hi, era una universitat relativament jove en aquells moments. Però sí que començava a haver-hi alguna iniciativa de classificació universitària, si recordo bé. Això sí que es va voler estimular, tenint en compte les característiques del campus, es va voler estimular aquest tipus d'activitat amb els estudiants. Va ser molt decisiva la intervenció del vicerrector Cassany, Enric Cassany. També aquí les primeres activitats teatrals que es van fer aquí en el campus després van tenir continuïtat, perquè alguns dels que les van començar com a estudiants després han sigut professionals en el món del teatre, no? I crec que va ser una iniciativa molt, molt útil per generar ambient de campus. També ho va afavorir uns anys després el fet de que tinguéssim aquí gent vivint aquí al campus. Però sí que és una bona iniciativa d'aquell moment. I una altra iniciativa també d'aquella època que ha tingut continuïtat i que va començar va ser lo de l'Autònoma Solidària, que ara és la Fundació Autònoma Solidària, perquè van ser les primeres activitats de voluntariat
que es van organitzar i es van impulsar des d'aquí. I una de les primeres que recordo és que un grup d'estudiants d'aquí van anar com a voluntaris als camps de refugiats de la Guerra dels Balcans. Van anar allà a assistir els refugiats, mare, que això que ara ens sembla també gairebé com de rutina, aleshores va ser molt escandalós que en l'Europa del segle XX, i primer, hi hagués una guerra civil, i segon, que es creessin uns camps de refugiats com els que hi havia. I aleshores un grup d'estudiants d'aquí va anar allà. Més altres activitats de suport i de voluntariat van anar constituint el nucli del que després seria la Fundació. També es va fer aprovar un 0,7% d'ajuda, això ara m'ha vingut a la memòria, però es va fer aprovar un 0,7% de suport al desenvolupament a partir de les retribucions del professorat. I recordo que el debat era si era el 0,7% del capítol 1, és a dir, del capítol que engloba totes les remuneracions de la universitat, o si era el 0,7% del sou de cadascú. I finalment es va provar que fos del capítol 1. Altres defensàvem una altra cosa, però es va provar que fos del capítol 1. Bueno, en tot cas, demostra que hi havia sensibilització i que després també ha quallat amb una activitat que em sembla molt, molt, molt meritòria i molt, molt elogiable d'aquí, de la Fundació Autònoma Solidària. És una també de cosa que sembla petita, però que a mi em deixa un bon record del que vam fer. Aquesta va ser també una decisió interessant, controvertida, acceptada i després impugnada, que era que, com que les matrícules en aquella època s'havien de situar en una franja que establia el govern de la Generalitat, es va proposar que s'afegís un 0,5% i que els resultats d'aquesta aportació o d'aquesta contribució fossin per iniciatives de millora de la docència. O sigui, que no es perdessin en el conjunt de les activitats, perquè els estudiants podien dir jo pago un 0,5% més i després això va augmentar el sou del professor, o va a recerca, o va als camps d'esports, o va a la calefacció. No? I llavors va dir, no, aquest 0,5% que vagi per iniciatives presentades per les diferents facultats i per millorar la qualitat de la docència, que ja en aquell moment es veia que patia respecte de la promoció de la recerca. Això es va fer i es va aprovar i va funcionar durant 2 o 3 anys, però després hi va haver-hi una protesta sobre el conjunt de les matrícules en el conjunt de les universitats catalanes i aleshores els estudiants es van reclamar que se suprimís, que es fes marxa enrere. I aquí vam tenir una tensió interna bastant important, que devia ser poc abans d'acabar el mandat. O sigui, una cosa que s'havia acceptat pacíficament i amb acord de tots, com a resultat d'una onda expansiva que no era d'aquí, es volia retirar. Des del rectorat vam dir que si estava aprovat, en tot cas s'havia de prendre un acord de retirada segons de la mateixa manera que s'havia aprovat. Els estudiants van ocupar el rectorat, es va intentar negociar amb ells, no van abandonar el rectorat i aleshores vaig, sota la meva responsabilitat, vaig demanar als Mossos d'Esquadra que vinguessin a desallotjar si en 24 hores no ho feien voluntàriament. I així va anar, i ara de tant en tant trobo
algunes persones conegudes que em diuen jo eres tu del... i alguns que han tingut càrrecs polítics que em diuen jo sóc dels estudiants que tu vas desallotjar, dic home jo no, diu bueno, doncs que tu vas fer desallotjar del rectorat. Són decisions incòmodes i difícils, però jo havia anunciat quan vaig prendre possessió que si hi havia alguna incidència que pertorbava la marxa ordinària de la universitat, que actuaria en conseqüència. Per què? Perquè el mandat anterior hi havia hagut una ocupació com aquesta que havia durat, sembla que 3 setmanes. I durant 3 setmanes la universitat pràcticament va estar paralitzada. No perquè els estudiants no poguessin anar a classe, o alguns no poguessin anar a classe i altres sí, sinó perquè el sistema de govern de la universitat, els funcionaris, no podien treballar. Aquella experiència va ser bastant traumàtica per l'autònoma. I aleshores jo vaig anunciar, i em van elegir després d'haver-ho anunciat, que intentaria que allò no es repetís. Per això ho vaig fer, i probablement això és el que em va costar la reelecció, quan al cap de pocs mesos hi havia elecció i va haver-hi posicions més, diguem-ho així, menys estrictes, per no utilitzar paraules, altres paraules, menys estrictes, i aleshores vam perdre les eleccions de reelecció. Però efectivament el 0,5% es troba a l'origen d'aquesta mobilització i de les... Crec que no era una mala idea, això, especialment si quedava molt clar i era molt transparent a què anava l'increment de matrícula. Pensem que, de totes maneres, a diferència del que hi ha ara, les matrícules aleshores eren molt més baixes. O sigui, ara les matrícules s'han incrementat d'una manera molt considerable. Aleshores eren molt baixes. Havíem fet el càlcul de dir prendre's un cafè amb llet i un croissant a l'hora d'esmorzar o una cervesa era més car que una hora de classe d'un professor que s'havia doctorat a Alemanya en física pura. No? Que no hi havia proporció en aquest sentit. Ja no parlem d'una copa en una discoteca, però es van fer aquests números per justificar que potser sí que convenia reforçar la qualitat de la docència a base de pujar un 0,5% les matrícules. Avui dia això crec que no tindria massa sentit perquè les coses han evolucionat d'una altra manera, però en aquell moment estava justificat i el fet que els estudiants ho acceptessin durant 3 anys a les juntes s'acceptés vol dir que es veia que era raonable. Això sí que també en una política de comunicació interna vam pensar que convenia fer aquest tipus de butlletí i de revista, que més ben dit jo crec que una ja existia i es va voler reforçar i l'altra sí que la vam posar en marxa, perquè he pensat sempre que el que és molt negatiu, que és que en una gran organització, i això ho he aplicat quan he estat a altres llocs, que en una gran organització la gent que hi treballa i que hi és s'enteri, s'assabenti del que passa per el que li diuen els mitjans de comunicació. Entre altres raons perquè els mitjans de comunicació, tots els que hi heu treballat, sabeu d'entre l'origen del fet o de la declaració i el final, doncs de vegades que coincideixin és per casualitat, no? I que era millor que la pròpia organització informés bé a la seva gent, fossin els estudiants, el PAS, el professorat. Ens van posar en marxa aquestes publicacions. Avui tampoc tindrien massa sentit, perquè els sistemes de comunicació són diferents, però sí que es va voler, el que avui en diríem, optar per una política de transparència directa, perquè abans era... La Vanguardia diu que el rector de l'Autònoma ha dit que... Bé, vés a saber el que havia dit el rector si et fiaves del que deia la Vanguardia.
En canvi, d'aquesta manera sortia el que s'esperava que sortís, el que havia dit el rector o la facultat o qui fos. O sigui, no sé fins quan va durar aquestes publicacions, però durant el nostre mandat les vam intentar potenciar. El balanç des de la perspectiva de la universitat l'han de fer els que el van veure o el que el van patir, no? Si jo faig un balanç personal de la meva experiència com a rector, diria que és positiva, perquè en primer lloc coneixes tota la universitat. O sigui, quan ets professor aquí, amb prou feines coneixes el teu departament. Si ara pregunteu o feu una enquesta als professors de la universitat a quantes facultats que no siguin la seva o a quants departaments que no siguin el seu han posat els peus, tindreu una sorpresa. Si hi ha gent que ha sigut aquí o hem sigut professors 30 o 35 anys i no s'ha mogut de la seva facultat. I és una llàstima amb una universitat com aquesta que ho facilita més que d'altres. Però és cert que si no es creen estructures d'interacció o de cooperació, això, quan té la dimensió que té, i tornem al tema de la dimensió, és molt difícil. Aleshores, la primera experiència com a rector és que coneixes més tota la problemàtica de la casa, els seus valors, el seu capital, que és enorme, i també les seves misèries, diguem, grans i petites. I aquesta és la primera valoració positiva. La segona, que va molt lligada en aquesta, és que coneixes a persones, no hi ha la institució, sinó que coneixes a persones que tampoc hauries conegut si no haguessis sigut rector, i persones amb les quals lligues amistat. Coneixes moltíssimes, però el que és important és aquelles que amb les quals lligues una amistat perquè sintonitzes, perquè simpatitzes, perquè treballes bé amb elles, i aquest és un altre gran resultat. I també en el punt de vista personal, veus també les teves capacitats i els teus límits per decidir coses que s'han de decidir o per convèncer la gent del que tu creus que ha de fer i acceptar quan t'ho accepten i acceptar quan no els convences i no t'ho accepten. Governar una universitat és extraordinàriament complicat. O sigui, hi ha la frase aquesta que utilitzen els anglesos i ho diuen més referit als professors, que intentar governar professors és com voler tenir un ramat de gats, que els gats cada un van pel seu compte. Tu pots tenir un ramat d'ovelles i fins i tot de vaques, però de gats o de gossos, però de gats difícilment. Doncs és molt difícil governar una universitat. I el sistema de govern que tenen les nostres universitats ho fa encara pitjor. Jo crec que tenim un molt mal sistema de govern de les universitats. Tothom n'és conscient i no ho hem sabut arreglar. Ho vius des de dintre i acumules experiències positives i negatives. Dius, això va sortir bé, i per què va sortir bé? Doncs no, de vegades per casualitat, de vegades perquè hi vas posar elements d'aquests que deia, de capacitat de comunicar, de convèncer. Altres vegades no va sortir bé i també ho vas haver d'acceptar. En conjunt, és una experiència personalment enriquidora, encara que passes mals moments, però és personalment enriquidora i si el que et pregunten, te'n penedeixes? No, en absolut. No te'n penedeixes, al contrari, ho agraeixes d'haver tingut l'oportunitat. No? La meva generació, estem molt vinculats efectivament a l'autònoma, perquè
Nosaltres vam estrenar aquests edificis en condicions molt, molt precàries, quan encara hi havia els paletes i no hi havia calefacció. O sigui que veníem aquí l'hivern amb unes... ens vam acabar comprant unes estufes de butà que vam pagar nosaltres per tenir-les en els despatxos, a les aules, ni pensar-ho, no? I tothom abrigat. O sigui que hem viscut tot el procés de creació d'aquesta universitat i tots els problemes que ha patit, per això que ens sentim molt implicats institucionalment. És possible que generacions ja posteriors ja no tinguin aquest component sentimental, però en els que vam venir aquí, ja dic, l'any 69, 70, 71, i hem fet aquí tota la carrera universitària, amb alguns parèntesis, com jo vaig fer en els anys que em vaig dedicar a la política, per nosaltres això, la universitat ens ha fet a nosaltres, i nosaltres hem fet universitat, ens hem creat aquí, no?